Rudiger Safransky, sobre el temps. Què és, doncs, el temps? Preguntar Agustí d'Hipònia i continuar. Si ningú no m'ho demana, ho sé. Si he d'explicar-ho a algú que m'ho demana, no ho sé. Què fa tan enigmàtic el temps? Per Agustí, el fet que el temps sigui alhora real i irreal. El ser del present està envoltat de dues menes de no ser. El ja no del passat i l'encara no del futur. I el present és una mena de punt sense extensió. L'ara, aquest ara és breu, però mentre som vius no s'acaba, perquè sempre hi ha un ara. El temps, doncs, és un esdevenir-se que flueix, que corre a través del punt de l'ara, d'un present puntual. Però si estiguéssim limitats a l'experiència dels punts de l'ara, no tindríem cap experiència del temps. Si en tenim, considera Agustí, és perquè el temps que acaba d'escolar-se el conservem amb la memòria durant una estona. I per què? Des del punt de l'ara ens orientem expectants cap al futur. Així es genera un espai temporal que l'ànima pot abastar. Però Agustí també ho sap, naturalment, que l'expressió espai referida al temps només és una metàfora. Fins i tot una metàfora enganyosa. Per què? Perquè la diferència fonamental entre l'espai i el temps és que en l'espai es pot anar endavant i endarrere i cap a tots els costats, mentre que en el temps no. El temps té una direcció, és irreversible. No hi ha, en realitat, marxa enrere. És cert que aparentment podem moure'ns amb llibertat en els espais temporals, endavant i endarrere, però només és així en la nostra representació. En realitat, ens trobem sempre en un flux temporal irreversible. Així, el resultat d'aquesta reflexió és que vivim, en certa manera, en dues zones temporals. Hi ha un temps real que experimentem com un temps que passa irreversiblement, un temps que sempre s'esdevé ara. És el temps viscut, és sempre present, és el nostre present, com a record present, com a present present i com a expectació present. I hi ha el temps representat, que ens simula espais temporals en què suposadament ens podem moure endavant i endarrere amb llibertat, en el passat i en el futur. En aquest espai de la representació incloem també el lloc que ocupen els altres, aquells que han viscut abans o que viuran després. Però què és el temps mateix? Podríem dir simplement el temps és allò que mesuren els rellotges. Però què mesuren els rellotges? Responent a la pregunta sobre la posició d'esdeveniments o la durada de processos a la successió d'un esdevenir-se. Amb aquesta finalitat es fa ús d'un procés estàndard que ha estat objecte d'un consens social. Es pot tractar de qualsevol procés factual regular. Temps enrere s'empraven processos naturals, com ara el moviment dels astres o del sol. Aquesta mena de processos factuals que es repeteixen regularment servien com a unitat de mesura socialment estandarditzada i així feien de rellotge per al temps. Però també podia servir de rellotge, per exemple, una determinada quantitat de sorra que s'escola per un coll estret. El rellotge d'arena. Més endavant,
es va començar a construir rellotges mecànics. Sempre es tracta, en principi, del mateix procediment. Amb l'ajuda dels processos factuals regulars es mesuren els que no ho són tant de regulars. Aleshores, les unitats de mesura practicables es fan socialment vinculants. El costum social de mesurar el temps ha comportat que la consciència general sovint es confongui el temps mateix amb els instruments de què ens servim per mesurar-lo, com si el temps fos una cosa que avança compassadament de la mateixa manera. Per exemple, que la busca dels segons. Aquesta expressió mateixa, avança, ja es presta a malentesos. El temps no avança. El que fa més aviat és fluir, però això tampoc no és més que una metàfora insuficient. El temps és més aviat un durant al qual podem marcar un abans i un després, i un entremig. Comptem els intervals mesurant-los amb l'ajuda dels processos factuals regulars. Perquè dins d'un interval tinguem alguna cosa que es pugui comptar, hi ha d'haver esdeveniments, encara que només es tracti del tic-tac del rellotge, qualsevol mena d'oscil·lació. Aristòtil ja ho veia clar, cal que succeeixi alguna cosa. Només així té sentit parlar d'un temps. Un temps buit, sense esdeveniments, un temps en què no succeeix res, una cosa que no existeix. Aristòtil diu, perquè el temps és justament això, el nombre del canvi respecte de l'abans i el després. Si el temps, d'acord amb la definició d'Aristòtil, és el medi en què es produeixen els canvis, és a dir, els esdeveniments, això també vol dir que no s'ha de confondre el temps amb la força en virtut de la qual es produeixen els canvis. El llenguatge ens indueix a cometre aquest error. El temps es fa servir com a subjecte gramatical, un subjecte que fa i efectua alguna cosa. Ens imaginem el temps com una potència creadora, una reminiscència de la idea de Déu com a gran causant i motor. Per tant, com a senyor del temps. Així el temps, que en realitat només és el medi en què s'esdevé alguna cosa, és entès com l'entitat que produeix els esdeveniments. Abans es parlava de la cornucòpia del temps. El temps fa créixer, fa que les coses es desenvolupin. El temps com a temps creador. Així, el temps en què s'esdevé alguna cosa es confon amb la representació d'un temps que està dotat ell mateix de forces creatives. El temps passa a ser interpretat com un agent. És el que succeeix, per exemple, a la filosofia del temps de Bergson. Si bé el temps, com a objecte pur, és impossible d'aferrar, els rellotges són ben palpables. Així que arribeu a existir, exerceixen un gran poder sobre la convivència de les persones. Són un fet social que coordina i organitza el teixit humà. El rellotge no és solament un objecte físic, sinó també, i sobretot, un objecte social. Podríem dir que és un instrument per socialitzar el temps. Coordina els punts de referència temporals de l'engranatge social. Primerament en el marc local i més endavant en el marc global i còsmic. En l'edat moderna, el rellotge s'ha fet dominant fins a tal punt que, com Lewis Mumford, podem arribar a aquesta conclusió. El rellotge, no pas la màquina de vapor, és la màquina determinant de l'edat industrial moderna. El domini social del rellotge està plenament establert tan bon punt ha assolit una capacitat de sincronització general. Amb el desenvolupament del sistema de transport, especialment del ferrocarril al segle XIX, es va produir el pas decisiu cap a la coordinació de les hores.
En els estats territorials havíem d'homogenitzar l'espai estatal. Ara s'homogenitzava el temps. A mitjans del segle XIX, Anglaterra va introduir una hora unitària basada en l'hora de Greenwich, GMT. Abans, cada lloc tenia la seva pròpia hora local. No hi podia haver horaris de transport regular sense un acord social sobre una hora comuna i, per tant, sobre la simultaneïtat. No va ser fins a aquest moment que es va socialitzar realment el temps. Es van acordar, primer de tot per regions i després arreu del món, unitats de mesura compartides i un eix temporal comú, a partir del qual es podia determinar l'hora local corresponent. Tal com es poden calcular les equivalències entre les diverses monedes arreu del món, és possible convertir les zones temporals i les fronteres diàries en un temps mundial unitari i unificar-les mitjançant la mesura del segon estàndard. L'homogeneïtzació social del temps mitjançant l'hora unitària és un aspecte. L'altre és que, de manera, es podia assignar a cada esdeveniment i a cada activitat una posició temporal. Dit d'una altra manera, no va ser fins ara que es va poder formar, per primer cop en la història de la humanitat, l'astorador fenomen de la puntualitat. El nou sistema de transports i després el sistema de les màquines el van fer indispensable. A l'Anglaterra del segle XIX, en algunes revoltes, els obrers no van destruir solament les màquines en què treballaven, sinó també els rellotges que hi havia dalt de les fàbriques. La seva ira es dirigia contra els símbols odiats i omnipresents del mesurament del temps. Aquest mesurament els sistemes tayloristes encara el van perfeccionar. La duració dels moviments orgànics i la dels processos mecànics s'havien de coordinar a la perfecció. Calia descobrir tota reserva de temps, tota pausa i tot alentiment ocults, per insignificants que fossin, i calia eliminar-los mitjançant la planificació racional. Així es van coordinar el ritme del procés mecànic i el del procés vital, una conversió completa del temps vital en el temps mecànic. En l'època de la gran indústria, aquest temps mecànic marca el ritme a la societat, en conjunt i a l'individu. Retinguem això. El temps mesurat és, doncs, una institució social que ha quedat profundament gravada en la nostra vida conscient i inconscient, com a sensibilitat i disciplina temporals. La interiorització d'aquesta disciplina temporal, a l'entendre de Norbert Elias, exemplifica la perfecció com el procés de civilització en general porta l'home a transformar la coerció externa en una autocoerció. El temps públic dels rellotges, que regulen el trànsit i la feina, s'interioritza com una consciència temporal subjectiva. Aquesta perspectiva fa que ens preguntem si realment és un tret antropològic fonamental, que l'home se senti forçat a experimentar tota concatenació de fets, com si es produís en el corrent d'un temps. Fa que ens preguntem, per tant, si l'experiència interior del temps representa realment un a priori, tal com va afirmar Agustí d'Hipònia i després també Kant. O si aquesta mena de tensió que ens sentim forçats a prestar el temps no és més aviat una conseqüència de l'ensinistrament temporal social, com suposa Norbert Elias. De fet, l'home no experimenta mai el temps primàriament, sinó que ho fa sempre en la seva forma socialitzada i només a través d'aquesta darrera, i distanciant-se deliberadament, es refereix a aquell temps enigmàtic que vivim per dins. L'interior sempre arriba més tard. Però el temps socialitzat
El temps dels rellotges i de la puntualitat sempre ens parla també normativament. Els rellotges no solament indiquen el que és, sinó que tenen l'efecte de guiar la conducta. Lliga amb això el fet que els rellotges més grans i també més bonics lluïssin ben aviat a les torres de les esglésies i des d'allà fessin ressonar el seu missatge admonitori. Després els trobem a les estacions de tren i a les fàbriques, fins que apareixen, finalment, els nostres canells en forma de rellotges de polsera. A partir d'aquest moment tothom sap quina hora és. Avui, el temps és una densa xarxa que es posa sobre la vida. Abans era diferent. És cert que també hi havia regulacions temporals, però no eren ni de lluny tan estrictes com avui. Augmenta la pressió temporal generada socialment. Però què és exactament el que fa pressió quan augmenta la pressió temporal? La pressió temporal es dona quan tenim la impressió que el temps escasseja. El temps escasseja. Com és possible que el temps escassegi? El temps mateix no pot escassejar, només pot escassejar en relació amb determinats propòsits. Tota activitat, tot esdeveniment requereix un interval de temps determinat. Si no disposem de prou estona, el temps pot escassejar. L'escassetat del temps, doncs, no és una propietat del temps, sinó un problema que es presenta quan en fem ús per a determinades activitats. L'escassetat del temps és una conseqüència de la manera com i dels fins per als quals se'n fa ús en sistemes de praxi social. L'escassetat del temps que es manifesta, en aquest cas, afavoreix, aleshores, una cosificació del temps que pot portar a la transformació del temps en una mercaderia, com si el temps fos un bé escàs que calgués vendre al preu més elevat. Avui dia vivim sota un estricte règim temporal, el temps laboral, el temps lliure, el temps escolar i el temps formatiu estan regulats amb precisió. També hi ha planificacions temporals regulades amb precisió en els àmbits del trànsit i de la producció. En totes les ocasions cal tenir en compte terminis, especialment quan es tracta de fer exàmens i de demanar crèdits. En l'economia competitiva es tracta de guanyar temps, arribar abans al mercat amb els nous productes, aplicar innovacions més de pressa. Sota aquesta pressió temporal, el temps es transforma en una mena d'objecte que es pot compartir, regalar, malbaratar i estalviar, i que es pot explotar i vendre de manera més o menys beneficioses. Justament un objecte escàs. Aquesta és l'escassetat temporal moderna. Però aquí s'hi amaga una experiència molt més antiga i fonamental de l'escassetat del temps. L'escassetat del temps ontològica i l'escassetat del temps soteriològica. L'escassetat del temps ontològica consisteix simplement en el fet que a l'home el propi temps vital li ha de semblar escàs perquè sap que el seu temps està delimitat per la mort. En general, té sempre més plans, desitjos, projectes que no pas temps per fer-los realitat. En els vells misteris teatrals hi ha sovint una escena còmica en què la mort, representada com un home amb una daia, s'acosta al protagonista i aquest explica a correcuita i ben atemorit que encara no té temps per morir, que encara ha de fer moltes coses. L'escassetat del temps socialment condicionada oculta la percepció quotidiana aquest problema ontològic, però també el porta a la consciència indirectament. La delimitació temporal quotidiana i social recorda la delimitació definitiva de la mort. Però, per no haver de pensar en la mort, ens deixem empaitar per les delimitacions temporals d'origen social. Una distracció benvinguda.
Això pel que fa a l'escassetat del temps ontològica. Passem ara a l'escassetat del temps soteriològica i històrica. El temps soteriològic, que ha marcat la nostra comprensió del temps durant molts segles a l'Occident cristià. És aquell temps que encara ens queda fins al retorn del Senyor i fins al judici final. Aquest temps ja era escàs simplement pel fet que no se sabia quan vindria el Senyor. Crist ensenyava pau, ve de sobte, inesperadament, com un lladre en plena nit. Per al cristianisme primigeni, això volia dir que es confiava que vindria aviat, que es comptava que tornaria aviat i portaria la salvació. La història a la sala d'espera. En qualsevol moment es pot obrir la porta i ens poden cridar al quiròfan. Abans que passés això, els homes havien d'aprofitar el temps per convertir-se interiorment i fer penitència, a fi de formar part dels elegits. Aquesta era l'escassetat del temps escatològica, en la qual en principi no va canviar res quan l'arribada imminent del regne de Déu no es va produir, i l'Occident cristià hagué d'adaptar-se a una pròrroga del termini de la salvació. En aquestes circumstàncies també calia aprofitar el temps vital per salvar l'ànima. Per aquest objectiu, el temps sempre és escàs, perquè mai no sabem quan cadascun de nosaltres ha arribat al final i ja ha fet prou. Per tant, molt abans del règim temporal econòmic de l'era industrial, ja s'havia assentat un règim temporal econòmic soteriològic, amb prohibicions igualment rígides pel que fa al malbaratament del temps. Malbaratar el temps era, en alguns creients, sobretot entre els presbiterians americans, el primer i més profundament greu de tots els pecats. Fou Max Weber qui va veure la condemna soteriològica, del malbaratament del temps, com el pressupòsit espiritual de l'estricte règim temporal de l'era industrial. Quan ja no hi ha cap salvació de l'ànima per perdre, encara podem perdre el temps, temps per treballar, temps per al capital. Aparentment, això encara és una cosa prou greu. Per banal que sigui l'objectiu, el principal és que l'assolim ràpidament. Com és sabut, l'edat moderna va secularitzar la vella història de la salvació i la va convertir en el procés històric del progrés, dirigit a un fi. Amb l'inici de l'era de les màquines, també es va començar a concebre la història en general com una mena de màquina que funciona d'acord amb les lleis estrictes i que produeix un progrés sempre que se sàpiga fer-la servir correctament. La història semblava dominable com mai abans. D'aquí van sorgir noves variants d'escassetat temporal. Com podem contribuir al progrés? Com podem accelerar-lo en la mesura del possible? Quines són les forces contràries al progrés que cal combatre i desactivar? Vet aquí les preguntes que la gent amb consciència històrica s'havia de formular. Entès així, el temps històric era escàs i hi havia el perill de perdre'l com qui perd un tren. De sobte va aparèixer aquells que anaven amb el progrés, que són ràpids i moderns, i els lents, els conservadors i reaccionaris. Si la idea del progrés social fa escassejar el temps, aquest fenomen és reforçat enormement per la lògica de l'economia capitalista. Marx i Engels en van fer una descripció energètica. La transformació constant de la producció caracteritza l'època. Totes les relacions sòlides i rovellades, amb el seu seguici d'idees i opinions antigues i venerables, es dissolen. Tot el que és estamental i fix s'evapora, tot el que és sagrat es profana. Submissió de les forces naturals, ús de maquinària,
aplicació de la química a la indústria i a l'agricultura, navegació de vapor, ferrocarrils, telègrafs elèctrics, conversió de continents sencers en terreny cultivable, obertura dels rius a la navegació, poblacions senceres, sorgides com un bolet. Quin segle passat sospitava que en el si del treball social dormitaven aquesta mena de forces productives. El que es fa present aquí és una dinàmica acceleradora que no és assumida deliberadament. Després de la determinació precisa d'un objectiu, sinó que actua en certa manera a l'esquena dels agents, com a lògica del procés productiu. Es va posar en marxa una dinàmica d'acceleració perquè es tractava de treure profits ràpidament, mitjançant èxits de mercat dels capitals invertits. Aquesta és l'única manera d'imposar-se als competidors, l'única manera de pagar els crèdits. Tot depèn d'aconseguir un avantatge temporal. L'explotació capitalista consisteix, des de diversos punts de vista, a aprofitar avantatges temporals. Aquests avantatges són tan importants que Karl Marx va poder fer la constatació, vàlida fins avui, que tota economia s'ha convertit en últim terme en una economia del temps. Hem de ser productius i això vol dir més ràpids. L'increment de la productivitat crea avantatges competitius i així l'economia obliga a accelerar els mètodes de producció i a la substitució dels productes. A més, es procura que s'escurci el temps de vida dels productes. Per tant, de bracet amb l'economia de l'acceleració, trobem l'economia de les deixalles. L'acceleració té com a conseqüència l'ona de proa, sempre creixent, dels residus. Es podria dir que la producció no solament deixa enrere allò que té de passat, justament els residus, sinó que també ho empeny cap endavant. El nostre passat, els seus residus, també és el nostre futur que ens afeixuga. La producció d'avui és el residu de demà que haurem d'eliminar. En el futur, no sols hi amunteguem els residus, sinó també els terminis de pagament dels crèdits. El crèdit és un factor extremadament significatiu de l'acceleració moderna. Naturalment, els crèdits sempre han format part dels negocis. Fan possible l'activitat econòmica i el consum. El sistema creditici és eminentment una explotació del futur. Fins ara, els mitjans crediticis en circulació es basaven en una creació de valor que en el moment en qüestió ja s'havia d'haver produït i, per tant, estava disponible per financiar d'altres projectes. Es basava, doncs, en una creació de valor realitzada en el passat. Ralph Dahrendorf ha recordat que el passat més recent encara estava dominat per un capitalisme de l'estalvi. Amb el nou capitalisme del bombament creditici, com ell l'anomena, l'escenari ha canviat dràsticament. Ara, la creació de valor es reorienta del passat cap al futur i s'aboca al sistema una gran quantitat de crèdits que no es basen en una creació de valor ja realitzada en el passat, sinó en una creació de valor que s'espera que es produeixi en el futur. S'aposta per la creació futura de valor, que ara ja es consumeix i es perd a còpia d'especulacions. Els productes financers en circulació, que en l'última crisi gairebé han ensorrat el sistema financer, no eren productes reals, no eren cap creació de valor, sinó fantasmes fabricats a partir d'expectatives especulatives de guany. A les especulacions s'explota el futur i es perd el futur en el joc. Així, com passava amb l'endeudament de l'Estat i amb la destrucció de l'entorn, es consumia el futur que es deixa als fills
i els nets en forma d'escombraries i de factures pendents, que ells després hauran d'eliminar i pagar. L'actitud del consumeix ara, paga més endavant, va apoderar-se de tots els ciutadans i va fer possible un mercat creditici enorme en el qual els agents podien fer diners, amb uns diners que no els pertanyien i que potser no existien. Una multiplicació miraculosa dels diners que havia abandonat feia molt de temps el sol de la creació dels valors reals. La fallida d'aquests negocis no és, en el fons, sinó una crisi de correcció del valor. Com passa quan punxem un globus, s'escapa l'aire calent i ens adonem que ja fa temps que, de valors, no hi havia tants com circulaven en el sistema. En la crisi, podríem dir, el futur contraataca i arrenca els grans forats on l'economia financera amenaça de desaparèixer. És possible externalitzar en l'espai els costos i els riscos, per exemple, abocant deixalles al tercer món. També és possible evacuar-los cap al futur. I així ha succeït en unes dimensions alarmants i encara succeeix. L'economia financera, semblantment a la indústria atòmica, endossa el conjunt de la població el problema de l'eliminació. Es creen abocadors financers, els anomenats bad banks. I podem estar segurs que els anomenats productes financers contaminats, que s'hi emmagatzemin, igual que els residus nuclears, encara causaran més dificultats. Sobretot perquè, mentrestant, el Banc Central Europeu, a força de comprar bons porqueria dels estats, s'ha convertit ell mateix en un abocador financer. La crisi financera també ha mostrat amb contundència que vivim en una societat de diferents velocitats. El ritme en què es fan els negocis en l'economia financera és extremadament ràpid i requereix una elevada velocitat de reacció, mentre que els terminis cada cop s'escurcen més. Apareixen problemes de sincronització. La gent del carrer, el simple consumidor i estalviador, amb prou feines entén què passa allà dalt. I, sobretot, a quina velocitat va tot plegat. D'altra banda, de problemes de sincronització també en tenim a la vida quotidiana. El temps que guanyem amb un tren express el perdem de nou en els desplaçaments de proximitat. De problemes de sincronització també n'hi ha en la relació entre el desenvolupament tecnològic i la formació. Els coneixements i les qualificacions queden antiquades cada cop més de pressa. Les experiències de la vida es devaluen. L'home flexible, es diu, ha de reaprendre constantment. La vida de cadascú es transforma en una successió de diverses biografies laborals, amb buits i temps morts d'atur. Els processos de treball modernitzats, accelerats, generen residus humans, els aturats, la gent que ja no pot seguir el pas de la resta. També la política es queda sovint amb un pam de nas perquè no és prou ràpida. Cada vegada és més difícil construir un marc estable per a l'activitat econòmica i els processos socials. Malgrat el devessall de lleis en què s'intenta atrapar el desenvolupament, en l'economia, les decisions es prenen de pressa. En la política, sobretot, si han d'estar democràticament legitimades, lentament. La pressió temporal condiciona la política. S'ignoren els parlaments i cal tenir un cert coratge per donar-se temps a l'hora de prendre decisions de gran abast. A l'acceleració universal de la producció, del consum i de l'economia financera, caldria fer-hi front amb una desacceleració conscient, amb alentiment i persistència, però les forces de l'acceleració són desproporcionadament superiors perquè estan vinculades a una altra tendència fonamental de la modernitat.
a la revolució dels mitjans tecnològics de comunicació. Podem participar en directe en fets d'arreu del món. Un devessall d'impressions mediàtiques ens inunda i les xarxes comunicatives es fan cada cop més denses. Això també provoca una sensació d'acceleració, però justament aquí cal desfer un malentès en què és fàcil caure. No és naturalment el temps mateix el que s'accelera. El que s'accelera són els fets i els processos factuals que tenen lloc en el temps. La impressió d'acceleració augmenta quan, dins un interval, augmenta el nombre i la densitat de fets o informacions que ens afecten i a les quals cal reaccionar. En l'experiència mediàtica sorgeix la sensació d'acceleració simplement perquè augmenta el nombre d'episodis vivencials per unitat temporal. Els episodis vivencials, en realitat, no passen de ser episodis, perquè no tenen temps de fer-se experiència. L'experiència necessita temps d'elaboració, però les vivències mediàtiques passen ràpidament a través de nosaltres. No deixen gairebé res en nosaltres, fora d'una vaga inquietud. Tothom coneix la paradoxa de la televisió. Per regla general, després de passar el vespre davant el televisor, oblidem de seguida el que acabem de veure. Ja ho han emès. Ja no hi és. D'aquí ve la sensació d'estancament vertiginós. Allò que manca en l'acceleració mediàtica de la comunicació i la informació és l'elaboració. Una percepció, una informació s'elaboren quan es vinculen amb experiències pròpies. Només gràcies a aquesta vinculació es converteix la informació en una cosa que pertany a la persona i que es pot manifestar en expressions i accions vitals. Aquesta mena d'elaboració necessita el seu temps. En tot cas, més temps del que dura la transmissió electrònica d'una informació. Però les informacions que no es fan experiència també tenen un efecte potent. Fan possible, per exemple, la vivència de la simultaneïtat entre punts allunyats en l'espai. Cal prendre consciència que aquesta mena de simultaneïtat no ha existit mai abans de la revolució electrònica. Abans, en cada punt de l'espai, cadascú estava reclòs dins del seu respectiu temps propi. Si succeïa alguna cosa en un indret allunyat, ja feia temps que havia passat, quan algú se n'assabentava en un altre lloc. Només era simultani l'espai que algú podia experimentar immediatament i dominar amb la vista. Aquell espai, doncs, on es trobava realment l'observador. Més enllà d'aquest límit només hi ha diferents graus de retard. El temps verbal del present només valia in situ. Per a la resta immensa del món s'imposava el passat. Però l'esdeveniment que es transmetia amb retard tenia prou temps per vincular-se amb representacions mentals i amb interpretacions. En tot cas, ja s'havia estat afaiçonat abans d'arribar. D'aquesta manera, els fets llunyans conservaven el caràcter de la llunyania, que a conseqüència dels llargs camins de la transmissió adquiria trets llegendaris, simbòlics i espirituals. A més, era sobretot el llenguatge el mitjà que connectava punts allunyats, no pas la imatge. I la representació lingüística conserva una certa distància, mentre que la imatge genera una proximitat enganyosa. La revolució mediàtica no solament ha ampliat l'estat espacial de la percepció del present, també s'apodera del passat amb l'ajuda de tècniques reproductives. El caràcter irreversible del riu del temps sembla abolit. Moments i seqüències de fets, per exemple, es poden fixar i reproduir mitjançant dispositius d'emmagatzematge, el film, la fotografia, el CD, etc. Això té conseqüències profundes en la realitat viscuda. Vivim d'una manera tota natural, amb la mà posada al botó de replay,
i s'apodera de nosaltres la sensació que podem repetir amb tota facilitat la nostra vida irrevocablement passada. Aquest triomf aparent sobre la irreversibilitat del temps no contribueix, paradoxalment, a la sensació d'alentiment, sinó que reforça la sensació d'acceleració, perquè les tècniques d'emmagatzematge i de reproducció acaben potenciant i multiplicant els estímuls que ens afecten. Resumim, amb l'acceleració tècnica en el transport, la comunicació, la producció i el consum, s'accelera també el canvi social en el treball, en la família, en les relacions de parella i fins i tot en els projectes de vida individuals. La societat sencera, encara que el seu marc extern resulti estable, s'ha posat en moviment, ha augmentat les exigències de flexibilitat adreçades a l'individu. Cal estar preparat per als canvis de lloc i de feina, així com per als ascensos i els descensos socials. Un canvi veloç de les condicions laborals i vitals devalua les experiències. Cal reaprendre constantment. Els productors es fan vells i encara es fan vells més ràpidament els seus productes. Tot s'arremolina en una immensa competició per expulsar el contrincant. Amb no gaire encert, parlem del temps de la pressa per expressar la sensació que els recursos temporals i individuals es fan cada cop més escassos. Si els mesurem segons les proporcions creixents de les ofertes i les exigències. Aquesta acceleració també s'emporta la natura que consumim. Per exemple, les reserves d'energia són temps materialitzat perquè s'han generat al llarg de milions d'anys en forma de matèries fòssils. La societat industrial accelerada les exhaureix en un temps brevíssim, tal com es redueixen ràpidament la diversitat d'espècies naturals, per a la creació de la qual l'evolució també ha necessitat períodes de temps enormes. Es consumeixen els tresors que ha acumulat el passat i s'endossen al futur els productes residuals. Des d'aquesta perspectiva es pot parlar d'un atac al present, a la resta del temps. Però no es consumeix solament la natura externa, sinó també la natura interior de l'home. L'adaptació a la velocitat de l'engranatge social perjudica el ritme temporal de l'individu, el seu temps propi. La marea d'estímuls mediàtics provoca insensibilitat o histèria. L'home flexible i accelerat sent que se li demana massa i acaba extenuat. Ens sentim lligats a una roda que gira cada cop més de pressa. Avui s'investiga psicològicament i també clínicament la malaltia del temps accelerat, la patologia del temps. Però els romàntics ja la van percebre i ens van oferir formulacions profundament significatives. Per exemple, Wilhelm Heinrich, en la seva paràbola del sant nu. El sant d'aquesta petita història no pot deixar de sentir el brunzit que fa la roda del temps en girar, i per això ha de fer constantment els gestos violents de qui intenta fer voltar una roda gegantina. Dit d'una altra manera, aquest sant nu posa perfectament de manifest el concepte de la societat moderna del treball. Ja no compten els resultats, el producte, sinó el procés de treball mateix. L'important és estar ocupat. Qui cau fora dels girs bronzents del procés de treball cau fora del món, tan poc com el sant nu que fa girar la roda gegantina. L'individu no es pot preguntar mentre treballa per què tot això. Com el sant, ha d'aplicar-se a fer girar la roda tronadora amb tot l'esforç del seu cos, perquè el temps no corri el perill d'aturar-se, ni que sigui un instant. Els romàntics la van sentir, aquesta roda brugidora del temps, però també van adonar-se de la futilitat i la buidor de tot aquest moviment. Van notar com, en tot aquest moviment frenètic, s'amaga l'horror vacui.
el tedi que ho amenaça tot, la buidor i la monotonia. Realment, a la societat accelerada, el tedi i la buidor som subliminalment omnipresents. Una paciència depressiva informa del seu horror d'aquesta manera. El temps que passa se li presenta com una cinta giratòria que transporta sempre el mateix objecte, com en una fàbrica. Això, ara, és com una cinta. Però no hi ha res al damunt. Va girant i sempre és igual. Per norma general, només experimentem el temps indirectament en els processos i en els esdeveniments. Quan el temps crida l'atenció, quan s'imposa com a tal, significa que no ens arrosseguen amb prou força els objectes, els fets, les altres persones i les persones que són com nosaltres mateixos. Ens quedem amb les mans buides i així experimentem el pas buit del temps. Quan intentem captar el temps directament o quan el temps ens imposa en un d'aquests moments buits, caiem o bé en un horror paralitzador o bé en una mística peculiar. Recordem com el mestre Eckhart s'endinsà en el no-res o pensem en el buit del taoisme. El mestre iogui ens explicarà que, quan ens recollim en el nostre propi ritme respiratori, arribem al nostre temps propi, però el que passa és que aquell punt de calma perfecta es troba, aparentment, molt a prop del punt mort que experimentem en el tedi. Busquem el no-res redemptor i topem amb una insignificància que espanta, horror vacui. Probablement la majoria dels individus no poden aguantar la buidor i és per això que busquem un temps de plenitud. Ara bé, el temps de plenitud és el contrapès del temps accelerat. Caldrà buscar, dins del sistema accelerat, formes de desacceleració. Dit d'una altra manera, trobar un tempo humà. Per manca de calma, la nostra civilització desemboca en una nova barbàrie, escriu Nietzsche, i continua, una de les correccions necessàries que cal fer al caràcter de la humanitat és enfortir l'element contemplatiu a gran escala. L'enfortiment de l'element contemplatiu, sota aquest títol podem recapitular alguns punts. Naturalment, aquí també cal començar per un mateix. Hi ha mètodes per tenir un tracte racional amb el propi temps. I no falten assessors que donin consells per assolir una higiene temporal ajustada a les necessitats personals de cadascú. Com enxampar lladres de temps, fixar prioritats, aprendre a dir que no, com dividir tasques complexes en passos concrets i desfer-se del desig d'enllestir diverses coses alhora. Un desig que en general no porta a estalviar temps sinó a augmentar la confusió i l'estrès, com ajuntar tasques semblants, establir punts fixos de referència per a cada dia, aprofitar moments de calma i l'efecte beneficiós dels rituals i els costums. La desacceleració es pot exercitar. Hi ha tota mena de tècniques que permeten conservar o reconquerir la pròpia sobirania temporal en un entorn globalment accelerat. Però amb això, naturalment, no hi ha prou. De fet, és indispensable, ni més ni menys, que una nova política del temps, una revolució del règim social del temps, perquè no es destrueixi l'escenari en què es representa el teatre de la història universal. És imprescindible desenvolupar i aplicar altres menes de socialització i administració del temps. I així, el temps es converteix necessàriament en una qüestió política i entra en el terreny de les decisions polítiques. La classe política amb prou feines ho ha entès, això encara. Es va trigar molt a descobrir la natura com una qüestió de la política i probablement encara es trigarà una mica a percebre que sincronitzar la velocitat de l'economia i la dels processos de decisió democràtics és una qüestió de poder polític. Aquesta sincronització contribuiria a situar l'economia
sota el compàs de les decisions democràtiques. També és una qüestió de poder polític, decidir si a l'economia financera li ha d'estar permès especular amb el futur d'una manera tan perillosa per a tothom com ho ha fet fins ara, i encara ho fa. És una qüestió de poder polític, decidir quin preu estem disposats a pagar en danys a l'entorn i càrregues sobre la vida, només per fer possible una manera més ràpida de desplaçar-se. És una qüestió política la sincronització de cicles vitals i processos laborals. I és una qüestió política determinar quant de temps volem donar i deixar als infants i als vells i a l'envelliment. Nosaltres no dominem el temps, però de la mateixa manera com se socialitza el temps, no hi ha dubte que podem fer-hi alguns canvis.